És que tinc tantes coses que no... Tens més que Manolo Morquero. Mira, veus el llibre del saxofó, quan tocàvem. Sí. Tocàvem amb un xermelló, veus? El 1940. Mare de Déu. Ho tinc ahí apuntat. Ahí tenia jo menys 13 anys. Mira, que me preguntaves, ¿sabes? La mucharanga. Sí. ¿D'Algemesí? Sí. Exacto. Una festa preciosa. Mira. Tot això és la mucharanga. Espera a veure que la gravi. Mira que mira la chica. Espera que ho gravi. Espera, tu Espera que m'has passat la fulla. Veus? Salida de processió, això no. Vai. El ball del poll. Què No cosa? estic gravant-ho. Ah, sí? Ball de poll d'herbes. Sí. Això ja són les mucharangues, no? A veure. Sí, veus? Mucharanga. Això m'interessa molt. Fica que és d'Algemesí. Sí, sí. Les 5 versions recopilades per Ramon Galeana. Espera que la firme. Sí. Això per mi és russo. Les notes... Ara toques la moixaranga, Pepe? T'animes a tocar la moixaranga? En l'ensaire no. Per què? Porque no te forzaba, Porque no no es que estamos ahí tocando. Falta gas. Falta gas. Que això com Veus, és? així n'hi ha més mucharangues. Però... Això és mal. Això com és que solta gas? Explica-m'ho. La mucharanga és aixina, mira. En eso sí que te toca. Pero a los señores no. Es pesar. Ja, és que si no agarra el paper, me perc. L'has tocat moltes voltes, la moixaranga? No, poques. Però tants anys fa ja que no. Pues res, Pepe. Els papers d'això els mirarem, els escanejarem i... Veus, la mucharanga. Això ja l'has firmat. Ah, això ja està. Sí. Veus, una altra mucharanga. Però totes són iguals, no? Sí, no, cada una pues, estan en La un que puesto. conec és la que has tocat tu. Sí, la, li, ro, triaro, ri, triaro, tri, taro, tirero, raro, taro, rari, tiro, raro, tiriri, titara, tiro, rire, taro, liararo, tireriro, laro, rari, laro, raro. Moltes gràcies, Pepe. Sí, però en cap... Però és que... Moltes gràcies. Per mi és un honor. Sí. Pues res, senyor Melitón. Veus? Això és una altra mucharanga. El Xemesí. El Xemesí. Símbol de la festa major del Xemesí. Pues res.